El dia de Sant Jaume de l'any 35 hi va haver gran broma dintre del Torín. Van sortir 7 toros, tots van ser dolents. Això va ser la causa de cremar els convents. Doncs a veure, tot comença una mica amb un rumor. Deien que a Reus havien agafat a un militant liberal, estem enmig de les guerres carlines, i uns frares li havien arrencat els ulls. Que era un bulo, més aviat no està confirmat del tot que haguessin agafat uns frares al ull i li haguessin arrencat els ulls. Però quan arriba aquí la notícia, la gent es comença a esvalotar i aparentment, només perquè la cursa de braus va ser dolenta, cremen la plaça de Toros i cremen mig de Barcelona. Van sortir, van cremar convents, no pas esglésies. No. Per què? No és una revolta anticlerical, no és com com la Setmana Tràgica, que surten i cremen tot i és contra l'Església. És en concret contra els frares. I precisament això es podria explicar per 2 temes. Primer, aquesta gent que ho cremaven potser eren cristians, però l'església era un espai d'ús, ells l'utilitzaven, allà havien fet la comunió, es casaven, etc. En canvi, el convent és un espai amb uns murs, moltes vegades convents de clausura, que per tant no saps què hi passa a dins i per tant no li veia una certa utilitat per la ciutat. Aleshores és l'espai que s'ataca. I és curiós perquè molta gent, per exemple, fins i tot va acollir frares, perquè van morir frares, van perseguir frares, però deien, no, els frares no els mateu, però els hi semblava estupendament bé que cremessin el convent del costat. Dani, quants convents van cremar aquell dia? Doncs cremar-los del tot 5, però van atacar qualsevol convent que trobessin per allà. El Dani m'explica el recorregut. Comencen al Torín de la Barceloneta i segueixen pel convent de la Mercè, ara Capitania General. Després van atacar el convent dels franciscans, ara plaça del Duc de Medinaceli, i després intenten cremar el de Santa Mònica. Van aconseguir cremar, això sí, el dels Caputxins, a la dreta de la Rambla, ara plaça Reial, i també el dels Trinitaris Descalços, ara Liceu, i el convent de Sant Josep, ara Mercat de la Boqueria. Aquí es divideixen en 2 grups, uns que van cap al convent de Santa Caterina i uns altres cap al del Carme. Són uns fets que canvien absolutament la fesomia de la ciutat de Barcelona, no? Tenint en compte que la ciutat era Ciutat Vella només, podríem dir que gairebé el canvi és més gran que les Olimpíades. O sigui, en aquell moment Barcelona canvia, però més en un dia, no és en tot un procés de transformació de la ciutat. La plaça Reial, el Mercat de la Boqueria, el Mercat de Santa Caterina actual com a mercat, tot això eren espais que el dia anterior eren convents i a partir d'aleshores passa a ser un espai cremat, que justament l'any després hi ha la desamortització i comencen a crear-se espais públics.